Bon dia, nens i nenes de P5. Què venim a fer aquí avui? Consciència fonològica. Mira, que aixequi la mà qui sàpiga per què és important fer consciència fonològica i amb què ens ajudarà la consciència fonològica. A veure, Ian. Per escriure millor. Per escriure millor. Dàlia. Per llegir més bé. Per llegir més bé. Joel. Per parlar més bé. Per parlar més bé. Pau, pots afegir alguna cosa? Doncs que si parlem més bé, ens entendran més bé els altres. Fantàstic. Clàudia, alguna altra coseta? Amb què més ens pot ajudar? Podem escriure millor. Molt bé, això ja em sembla que ho ha dit o l'Ian o la Dàlia, ho han dit els teus companys. Què més? Èlia. Tindrem la llengua elàstica. Tindrem la llengua elàstica. Què vol dir això, Laia? Ens arribarà a tots els llocs. La llengua ens arribarà a tots els llocs i si ens arriba a tots els llocs, què és el que farem molt bé? Parlarem més bé. Parlarem més bé, molt bé, Joel. Voleu afegir alguna altra? La mandíbula forta. Tindrem la mandíbula més forta. Sena, on és la mandíbula? Ens ensenyes la mandíbula? Molt bé, Sena, és aquí la mandíbula. A veure, toca-te-la. Molt bé, és aquest os d'aquí. A veure, toquem-se tots la mandíbula. I com ho farem per tenir la mandíbula forta i la llengua elàstica? Amb què? Amb les pràxies. Amb les pràxies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bon dia. Què hi estem fent aquí? Consciència fonològica. Mira, que aixequi la mà els que sàpiguen per què és important fer consciència fonològica i amb què ens ajudarà molt i molt i molt la consciència fonològica. A veure qui ho sap. Ui, quantes mans aixecades, que bé. I Zona? Per parlar més bé. Per parlar més bé. Zoe? Per tenir la mandíbula forta. Per tenir la mandíbula forta. Toni? Per tenir la llengua elàstica. Anna, què vol dir això de tenir la llengua elàstica? Perquè arribi a tots llocs. I Iria, si la llengua arriba a tots els llocs, què passarà? Parlarem més bé. I Júlia, si parlem molt bé, què passarà? Els papes ens entendran. Que els papes ens entendran. Què més hi podem afegir, Nadim? Podrem llegir més bé. Podrem llegir més bé. I què més, Roc? Nati? Els papis ens entendran més bé. Els papes ens entendran més bé. Jo tinc una pregunta. Mira, Joel i Roc. Els vostres companys han dit que tindrem la mandíbula forta i la llengua elàstica. Roc, on és la mandíbula? Aquí. A veure, toca-te-la. Ens la toquem tots, la mandíbula? L'obrim i la tanquem? La mandíbula. I Roc i Joel, Romero, com ho aconseguirem tenir la mandíbula forta i la llengua elàstica? Amb què ho aconseguirem? Perquè ens arribi tot arreu. I amb quines activitats ho aconseguirem, això? Què hem de fer per tenir la mandíbula forta? Algú sap? Fer pràxies. Fer pràxies. Fer pràxies, que en podeu fer alguna? Va, cadascú que faci la pràxia que vulgui, va. I així ho ensenyeu als papes i les mames. Cada nen i cada nena fa la pràxia que més li agrada. Molt bé. Doncs amb aquest vídeo diem adeu a tothom que ens vegi i així tothom, em sembla que a partir d'avui tothom sabrà per què és tan important fer consciència fonològica. Adéu.